Bon dia. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou ajuntament d'aquesta ciutat, a la vista dels resultats que es van produir el passat dia 26 de maig de 2019. El procediment de constitució de l'ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. Constitució de la mesa d'edat, formada pels regidors i regidores electes de major i menor edat. Acreditació dels regidors i regidores electes davant la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el DNI. Juramento promesa del càrrec de regidor o regidora. Elecció d'alcalde o alcaldessa. Els 10 candidats electes han presentat la credencial del seu nomenament i han formulat les preceptives declaracions de béns i activitats. Tot seguit es formarà la mesa d'edat. Per això es convida que pugin a l'estrada el senyor Felipe García Iborra i la senyora Cristina Antón Zaragoza, que procediran al jurament o promesa d'acatament a la Constitució i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Felipe García Iborra. Sí, sí. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, amb lealtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autònoma de la Comunitat Valenciana. Cristina Antón Zaragoza. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Assumeix la presidència el senyor Felipe García Iborra. Bon dia a tots i a totes. Es declara obert la sessió de la Constitució de l'Ajuntament de Silla, quedant constituïda la mesa d'edat. Té la paraula la secretària per anar cridant de forma individualitzada cada regidor electe i regidora electa i formular el jurament o promesa d'acatament de la Constitució i de l'Estatut de l'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Valentín Mateo, Mateos Mañas. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Raquel Sánchez Grande. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla i ho faig per imperatiu legal, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Serafín Simeón Peris. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Ignacio Ventura García. Jure, per la meva consciència i honor,
complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat de l'Estatut i de l'autonomia de la Comunitat Valenciana. Amparo Alapont Xilet. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Benigno Bodón Valiente. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones de cargo de concejal del Ayuntamiento de Silla con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. María Pilar Castaño Lemos. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones de mi cargo de concejala del Ayuntamiento de Silla con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Manuel Rosales Cobo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Silla, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Laura Millán Palau. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Francisco Gómez Rebollo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Silla, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Carmen Giner Zaragoza. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jo ho faig per un món on es respecte la infància i per les dones víctimes de violència de gènere. Iván Cuenca Navarro. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i amb lleialtat a les veïnes i veïns del meu poble.
guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Trinidad Martínez Jiménez. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Silla, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Josefina Zaragoza Navarro, Naranjo. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al Rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Vicente Zaragoza Alberola. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions... M'he equivocat. Del càrrec de concejal, ara vaig llegir l'alcalde, disculpeu-me, són enllervits. De l'Ajuntament de Silla, en lleialtat al Rei i guardar i fer guardar la Constitució com norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Bé, existeix prou quòrum per a la celebració de la sessió i queda constituït l'Ajuntament de Silla. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció previst de l'article 196 de la LOREC i el procediment de votació. Artículo 196 de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General. En la misma sesión de constitución de la corporación se procede a la elección de alcalde o alcaldesa de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen las correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene mayoría absoluta de los votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. En caso de empate, se resolverá por sorteo. Acte seguit, efectuarem la votació per a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa. Si tots estan d'acord, la votació serà secreta. Cada regidor o regidora té un paper i un bolígraf on ficarà el nom del candidat o de la candidata de l'alcaldia al que vota. Acte seguit, vaig a preguntar si els regidors que encapçalen les seues corresponents llistes presenten candidatura. Senyor Vicente Zaragoza... Alberola, ¿presenta vostè candidatura? Sí, presente candidatura. Señor Ignacio Ventura García, ¿presenta vostè candidatura? Sí, candidatura. Señora Raquel Sánchez, ¿presenta vostè candidatura? Sí, candidatura. Señor Valentín Mateos, ¿presenta vostè candidatura? Queden proclamades les candidatures següents. Partit Polític PSOE, Vicente Zaragoza Alberola. PP, Ignacio Ventura García. Compromís Municipal, Raquel Sánchez Grande. I Esquerra Unida, Valentín Mateos Mañas. Seguidament es fa la votació...
Entonces ya, sí. Seguidamente, es fa la votación. Comenzaré a cridar per ordre de llista més votada. Valentín Mateo Mañaz. Raquel Sánchez Grande. Serafín Simeón Pérez. Ignacio Ventura García. Amparo Lapont Xilet. Benigno Bodón Valiente. María Pilar Castaño Lemos. Manuel Rosales Cobo. Laura Millán Palau. Francisco Gómez Rebollo. Carmen Giner Zaragoza. Iván Cuenca Navarro. Trinidad Martínez Jiménez. Josefina Zaragoza Naranjo. Vicente Zaragoza Alberola. Cristina Antón Zaragoza. Felipe García Iborra. Acte seguit, procedís l'obertura de la urna i la lectura dels vots efectuats. Vicente Zaragoza Alberola. Vicente Zaragoza Alberola. Vicente Zaragoza Alberola. Vicente Zaragoza Alberola. Vicente Zaragoza Alberola.
Ignacio Ventura García. Vicente Zaragoza Verola. Vicente Zaragoza Verola. Vicente Zaragoza Verola. Ignacio Ventura García. Vicente Zaragoza Verola. Vicente Zaragoza Verola. Vicente Zaragoza Verola. Ignacio Ventura García. Vicente Zaragoza Verola. Raquel Sánchez Grande. Valentín Mateo Maña. Ja ha finalitzat l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor de Vicente Zaragoza Alberola, 12. Vots a favor d'Ignacio Ventura García, 3. Vots a favor de Raquel Sánchez Grande, 1. I vots a favor de Valentín Mateo, 1. Queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Silla el regidor que ha obtingut 12 vots, el senyor Vicente Zaragoza Alberola, del grup Partit Socialista Català. Vicente Zaragoza Verola, accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Silla? Sí, accepte. Pot formular vostè el jurament? Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Silla amb lleialtat al rei i guardar i fer guarda la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Senyor alcalde, pot ocupar vostè la presidència. Cedir la paraula als diferents grups polítics, així presents. En primer lloc, Esquerra Unida. Vol vostè dir unes paraules, senyor regidor?
Buenos días, compañeras y compañeros de la corporación, autoridades, amigas, amigos, vecinos y vecinas. En primer lugar, me gustaría hacer un agradecimiento a nuestros militantes, a nuestros simpatizantes y, cómo no, también a nuestros votantes con su participación en las pasadas elecciones y, sobre todo, por la confianza depositada en el proyecto que representa nuestra organización. Esquerra Unida de Silla vuelve a formar parte de la corporación, en la que pretendemos seguir trabajando con la misma coherencia y con el mismo compromiso. Desde aquí, una vez más, os quiero agradecer vuestra dedicación y vuestra confianza, porque sois muchos los que habéis trabajado durante esta campaña, muchos también los que habéis dormido poco y os subíais a esas escaleras para colgar todas nuestras pancartas. Y de esta manera también salíamos a la calle con nuestras manos a buzonear nuestro municipio para que nuestro mensaje llegase a todas nuestras casas, de nuestros vecinos y vecinas. En segundo lugar, también creo que es importante hoy recordar que hace 8 años, en mi primera investidura, hacíamos referencia a todas las personas que no dudaron tras la terrible experiencia vivida en los campos de exterminio nazis y españoles, en seguir luchando desde la clandestinidad y en las filas, la mayoría de ellos, del Partido Comunista de España por la Libertad. Un hecho que forma parte del ADN de nuestra organización. Y hoy creo, sinceramente, que el mejor homenaje que les podemos decir y hacer es decir, bien alto y con orgullo, que la extrema derecha no estará representada en nuestras instituciones. La extrema derecha ha salido de nuestro ayuntamiento. Y en tercer lugar, creo que también hay que poner en valor y recordar la investidura que hacíamos hace 4 años. Un tiempo definido por conceptos sencillos como pluralidad, consenso y progresismo, que se imponía sobre la lógica muchas veces de la propia matemática. Hoy, por desgracia, si hubiese seguido ese espíritu de hace 4 años, quizás podríamos haber tenido una investidura con 14 apoyos en vez de los 12 obtenidos. Por desgracia, hoy se ha impuesto una vez más un criterio como es el de la lógica matemática. Una investidura en la que Esquerra Unida se presenta con una mochila cargada de compromisos adquiridos en el cuatripartito que hemos participado, donde las personas de nuestro pueblo han sido y serán el centro de nuestras políticas y nunca ciudadanos al servicio de la política. Por eso, desde Esquerra Unida nos comprometemos a trabajar para que Silla continúe con la senda de la transformación y el cambio que nos ha caracterizado estos 4 años. Porque, compañeros y compañeras, muchas cosas hay que cambiar y muchas más que mejorar. Tenemos un largo futuro por delante y, sobre todo, mucho trabajo, ilusión y esperanza para recuperar la pluralidad, el consenso y el progresismo. Muchas gracias a todas y todos. És el moment del grup Compromís Municipal. Senyora Raquel. Bon dia, veïnes i veïns. Enhorabona a totes les regidores i regidors per aquest acte de presa de possessió. Enhorabona també al senyor alcalde Vicent Saragossa. La veritat és que, malgrat tot, estic molt contenta d'estar ací, satisfeta del treball que durant aquests 4 anys hem realitzat al govern. Hem treballat incansablement per Silla, per el poble que totes i tots estimem. Donem les gràcies a les 592 persones que han sabut valorar amb el seu recolzament i vot el nostre treball en qualitat i en quantitat. A elles i ells, sols expressar-los que continuarem treballant per al nostre poble.
I clar, ens haguera agradat fer l'acord per Silla 2, però sempre hi ha que obeir a la voluntat de la majoria. I la majoria, en aquest mandat, pues, ens ha situat en l'oposició. Però en Compromís hem sabut governar amb lleialtat i en aquest any cap soci, cap sòcia de govern ens podrà acusar de cap malifeta ni de cap pamfletada nocturna. En Compromís... En Compromís sabem estar i sabem valorar el treball dels nostres companys i companyes, però també tenim i tindrem memòria, no tingueu cap dubte. El col·lectiu de Compromís sabrà estar en l'oposició i, com en altres ocasions, estarem vigilants, perquè és el nostre deure amb el poble de Silla i, sobretot, amb totes i tots els que haveu confiat en nosaltres. Avui podria recordar-vos tot allò que hem aconseguit en la història del nostre partit, com obligar al PSOE a traure del casc urbà allà per els anys 90 la pista que la volien fer per les Eres, allò haver assegut una devastació del nostre terme i també del nostre casc urbà, este mateix centre cultural Carmen Valero o els projectes de les Pluvials, que també, si estan en marxa, també va ser gràcies al suport i al bo de Compromís. Podria recordar-vos totes aquestes grans obres, com els casals dels parcs, l'espai jove, però vull parlar-los de l'educació, de la joventut i de la infància. Hi ha un abans i un després en igualtat d'oportunitats en la infància, en l'educació inclusiva d'este poble, en l'atenció a la diversitat de les xiquetes i dels xiquets, de la col·laboració amb els centres educatius, d'atendre centre a centre a tota la comunitat educativa i de tractar amb tota l'energia i amb cap mitjà, sense un ordinador ni mig tècnic, tota l'educació d'este poble. I els ho dic perquè en la meva acció política he posat la mirada de totes i de tots en el centre de l'educació. I és que és el més digne que podem fer com a polítics, treballar per la infància, l'adolescència i la joventut, treballar per al futur. I això també ha marcat un precedent, perquè són referent en polítiques de joventut a la Unió Europea. I no hi ha cap dubte que la història de Compromís hem sigut totes les regidories imparables i imprescindibles en el progrés del nostre poble. El proper mandat no governarem. No governarem a Silla, però sí a la Generalitat. Tenim el Botànic 2. I des de l'oposició exigirem que Silla desenvolupe punt per punt totes les línies fixades en nou acord. L'emergència climàtica, la lluita contra la violència masclista, la protecció de les dones víctimes de violència de gènere, de seus fills i de les seues filles, les oportunitats per a la infància, l'educació en el temps lliure, la inclusió en el treball en l'oci de les persones amb diversitat funcional i que Silla continuï rescatant persones amb criteris objectius i professionals, sense vessaments. Que continuï el nostre pla d'evacuació de Pluvials amb les fases anunciades a la premsa. Que Silla camine cap a la mobilitat sostenible, que el pla d'edificant s'execute per la dignitat de les nostres escoles i de la nostra educació i que es promoga el lloguer social al nostre municipi i, sobretot, que el nou govern impulsi un ajuntament obert, transparent, participatiu com a garantia de lluita contra la corrupció. I ja per acabar, agrair al col·lectiu de Compromís per Silla tot el suport, també a les nostres famílies, i dir-vos simplement que anem a fer una oposició crítica i constructiva i que les veïnes i els veïns de Silla tenen a Compromís una porta oberta al diàleg i a les propostes de millora del nostre poble. Gràcies i enhorabona a totes i a tots. Donem pas al portaveu del grup Partit Popular. Bon dia a tots, veïns i veïnes de Silla, representants de totes les associacions i entitats que he vist que esteu ací presents, familiars i amics. Gràcies a tots per haver vingut a este acte de presa de possessió dels diferents i de cada un dels regidors i de
l'aprovació i del nomenament del nou alcalde. Regidors i companys de la corporació, senyor alcalde, vull que en primer lloc facilitar-los a tots i a totes en nom meu i en nom del Partit Popular de Silla. Desitge que esta legislatura es caracteritzi per la transparència, per la participació i per la solució dels problemes reals del nostre poble. Vull aprofitar aquest acte per a manifestar públicament el meu agraïment a les persones que ens han votat, que ens han donat la seva confiança i estem compromesos en no defraudar-los. De la mateixa manera, donem les gràcies a tots aquells que no ens han votat, perquè hagin pensat que altres formacions polítiques presentaven un projecte en el qual s'identificaven. Treballarem per tots, votants i no votants del Partit Popular, i presentarem propostes i iniciatives per a resoldre els problemes reals de Silla, els problemes reals de les persones. Exercirem una oposició lleial i responsable, i això vol dir que ens oposarem fermament a tot allò que considerem que no siga beneficiós per al poble, que no siga beneficiós per a les persones. Però també recolzarem amb tota decisió aquelles propostes que estiguen centrades cada un dels nostres veïns, de les nostres veïnes, en resoldre i que siguin beneficioses per al nostre poble, vinguin d'on vinguin aquestes propostes. La nostra oposició estarà basada en el sentit comú i no en l'espectacle. Estarem a peu de carrer, preocupant-nos dels problemes reals de les persones i defendrem els seus drets en cada una de les iniciatives que presentem i en cada un dels plens que tindrem durant els propers 4 anys. I volem ja aprofitar aquest acte per a començar a fer propostes. La primera, senyor alcalde, vostè ja la coneix, perquè a més la vaig fer en el debat que varen tindre tots els candidats que varen tindre abans de les eleccions, i és sobre el nom de les festes del nostre poble. Les festes del nostre poble deuen d'anomenar-se com sempre s'haurien d'haver anomenat, i per això avui li torno a proposar, i espero que m'arreplegui la proposta, que les festes s'anomenen festes en honor al Santíssim Crist de Silla. Ixa és la nostra proposta i espero que vostè la replegui. I a més, també li proposem, li fem una segona proposta, que reprenga el conveni amb el menjador social de Sant Àngela, que des del proper dimecres, si no fem i actuem ràpidament, probablement tancarà les seues portes per falta d'ajuda i de recolzament, entre altres coses, de l'Ajuntament de Silla. Als usuaris del menjador social, algú haurà d'assistir-los. Un lloc on puguen oferir 18.000 menjars a l'any, amb els seus desdejunis i sopars. Un lloc on poder dutxar-se, on poder llevar la roba. Un lloc on no és prou l'ajuda material, sinó que també, i més important, l'ajuda moral i psicològica de les persones més necessitades. En definitiva, un lloc on es tracten i se solucionen els problemes de les persones més necessitades. Eixe lloc ha sigut el menjador social de Sant Àngela. Apel·le a la seva consciència, senyor alcalde, i a la de tot del seu equip de govern. Des del Partit Popular li proposem, li demanem, li sol·licitem, li preguem que solucione aquest problema. I si així no ho fa, serem els primers en aplaudir-lo i reconèixer-li la seva gestió. Esta serà la nostra manera de fer oposició, ferma però lleal i constructiva. El motor de les nostres polítiques sereu cada un dels veïns de Silla, perquè l'important són les persones. Sempre estarem centrats en cada un de vosaltres, centrats en cada veí, centrats en Silla. Moltes gràcies a tots.
Donem pas. Donem pas al portaveu del PSOE de Silla, Ivan Cuenca. Senyor alcalde, regidores i regidors de la nova corporació, familiars, amics, militants de tres partits i del nostre sobretot, veïns i veïnes de Silla, molt bon dia i moltes gràcies per estar ací en un acte tan especial per a nosaltres. Especial menció als companys i companyes de legislatura que ha acabat i que no han repetit. Tindre ideologies diferents no implica respectar aquells que treballen per un poble millor. I molt especialment els companys de l'equip de govern que no han repetit per diverses circumstàncies perquè l'experiència que hem tingut en ells ha sigut magnífica, al igual que la resta de companys que hem estat treballant aquests 4 anys. En aquests moments recorde fa 8 anys, 4 dels regidors que estem ací ara sentats, en un acte com este, havien perdut la meitat del recolzament del poble i la meitat dels regidors. Era un moment molt dur. Recorda aquell moment d'intensitat perquè donaven ganes de quedar-te en casa, tapar-te en el coixí i no eixir, a veure si despertàvem i era un mal somni. Però no, era la realitat. Havia passat i tinguem que assumir-ho. I com ho farem? Farem autocrítica. Fèrem molt crítics en nosaltres. No tenien la culpa a ningú, la culpa era nostra i per tant havíem que revertir aquesta situació amb treball. 4 anys després, pujarem uns quants vots i pujarem una regidora. No va ser una quantitat gran, però la qualitat humana i treballadora de Trini ha sigut suficient per impulsar aquests 4 anys de govern. Per tant, ha pujat molta qualitat i això queda demostrat. Fèrem un acord quadripartit encapçalat pel que torna a repetir com a alcalde Vicent i transformarem este poble. Un poble que estava adormit, un poble que havia tingut molts problemes i que a poc tornava a despertar i a tindre vida. I aquestes últimes eleccions, 2019, hem tingut un recolzament de quasi 5.000 vots, 53% de votants i 12 regidors. Tot triat per el poble. Heu sigut vosaltres els que ens heu ficat ací. Sou vosaltres qui fiqueu i sou vosaltres qui poseu a la gent en aquests seients. I per nosaltres és un orgull. Tenim que confessar que ni més optimistes esperàvem aquest resultat. Anem a ser sincers. No ho esperàvem. Per tant, sabem que la responsabilitat que heu depositat en nosaltres és molt gran. Quan esperàvem que l'acte començara, els regidors nous que estan sentats ara i algun veterà estaven nerviosos, estaven intranquils. Sol passar quan estàs així, sobretot les primeres vegades. Però quan venien i prometien el càrrec, o el juraven, els que ho han fet, i alçaven la vista, s'han tranquil·litzat. El semblant s'ha quedat molt més relaxat, molt més tranquil. Sabeu per què? Perquè quan estàs així i mires cap a dalt, el que veus és a tu mateixa, la teva família, els teus amics, les teves veïnes i els teus veïns, el teu poble, per qui vas a lluitar i a treballar. Per tant, som iguals, els que estem ahir i els que estem així. I això farà que aquestes persones que estaven un poc nervioses ara tinguin ganes de començar ja a treballar per tots vosaltres, vos ho assegure. Vull donar les gràcies als membres de l'anterior corporació perquè hem treballat de valent, hem transformat aquest poble. Jo personalment he après molt dels 4 membres i dels 3 partits en els quals hem compartit tantes vivències. Entenc que el resultat electoral no sigui ser victori per a tots, però torno a repetir, és el poble el que ha parlat i no podem canviar els números de democràcia, perquè a més són les més justes. Per tal de justificar alguns resultats, alguns polítics d'altres partits han aplicat a dir coses com que el poble va per altre camí o que el poble està en altres coses. Pues jo vos dic una cosa, després de passar de 4 regidors a 12, qui diu que el poble va per altre camí és el que s'equivoca. El poble no va per altre camí, el poble és el camí. I si nosaltres anem per amb el camí del poble, no tenim res que fer així. I en el moment que s'hem encertat, així tenim el resultat. 12 dones i homes que anem a treballar per vosaltres. I quin camí creiem que volia la gent de Silla? És molt senzill. Silla vol un poble net. Us xerdeix un pas amb disfrutar amb els fills, amb la gent que estimes,
i unes instal·lacions municipals dignes per a conviure. La cultura. Un poble sense cultura és un poble sense ànima. Per tant, cultura i educació són importants perquè ens fan lliures i ens fan millors. La llibertat és democràcia i sense cultura i sense educació no tenim aquests valors. Per tant, hem de seguir apostant per ells. Les festes. Si algú hem pogut veure en aquest poble aquests 4 anys, ha sigut que les festes dinamitzen, les festes socialitzen. Tu eixes al carrer i veus amics que feia temps que no veies, empatitzes, veus com la gent s'ho passa bé, veus com la gent és tolerant, veus com la gent disfruta. I això crea un vincul entre tots els que estem així, que ens fa ser millors. Per molt que alguns critiquen les festes o el que s'invertís en elles, jo no veig a la gent així més feliç que quan estem de festa. Doncs vos dic que anem a seguir apostant per això. Respetar a la gent major, perquè és la que ha fet que estiguem així. Però sense deixar de treballar per la joventut, que és la que té que agarrar el nostre testic. Silla no és una herència dels nostres pares. Silla és un préstec que s'han fet els nostres fills i hem de tornar els interessos i hem de tornar-la molt millor del que era. L'esport, arma fonamental per a combatre les males decisions que puguin prendre els joves. Mentre la gent jove fa esport, està implicada, conviu, col·labora, fa poble i s'aparta de males pràctiques. Mirarem per la sostenibilitat, per l'ecologia, estarem amb la gent jove que recolza les accions contra el canvi climàtic. En definitiva, treballarem per un poble unit, un poble on la convivència i el respecte siguin la seva bandera. Cuidarem les tradicions, però no deixarem de mirar al futur. Cap al camí a la felicitat el tenim que fer tots junts. Hi haurà errors, ho tenim assumit. S'equivocarem. Són persones i les persones que fan coses s'equivoquen. Però demanem disculpes, ja les demanem per anticipat. Però és que hem fet i que ho han fet. Hi haurà decisions difícils, però les explicarem, perquè mereixeu tota la transparència del món. Però també us assegure que aquestes 12 persones ens anem a deixar la pell i l'ànima treballant per no defraudar-vos. La confiança ha sigut gran, la responsabilitat que assumim també, però us puc assegurar que estarem a l'altura del repte. Tornarem cada vot, que és el més preciat que té una persona en democràcia, amb interessos. I seran l'esforç i la passió per Silla treballant tots junts. Este camí apassionant cap a un món millor, cap a una Silla millor, l'anem a fer tots junts, sense deixar-se ningú darrere. Moltes gràcies per tanta confiança. No vos anem a defraudar, vos ho prometem. I ara, per acabar, m'anem a permetre que vos digui unes paraules. Bueno, moltes gràcies a tots els companys i companyes que m'han precedit, perquè la intenció és molt bona i jo crec que arribarem a acords entre tots i entre totes. Moltes gràcies, senyor portaveu del grup socialista, Ivan Cuenca. Com ha parlat vostè de lo que és lo que anem a fer el grup nostre en el futur, jo vaig a utilitzar la meva major part del temps en agraïments. En agraïments perquè tinc molt que agrair a molta gent, per tant, crec que és honorable que ho tinga que fer així davant del poble de Silla. En primer lloc, vull agrair l'estar avui així als meus pares, a Roberto i a Carmen, per el suport que m'han donat dia rere dia. Moltes gràcies, pares. No sabia què fer sense vosaltres. Moltes gràcies. També vull agrair de forma molt especial que avui estigui així a la meva companyera, Laura, la meva amiga, la meva dona, pel seu incondicional suport i per omplir els buits que requereix una família en la rutina diària. Sé que no és fàcil, Laura, per això vull donar-te les gràcies així públicament, així davant de tot el poble. Moltes gràcies, Laura. I com no, als meus fills, a Gonzalo i a Carlota, que són els que més pateixen la meva ausència en la seva pubertat, però també els que més m'apoyen junt a la meva dona. Moltes gràcies, fills i filles. I vaig a seguir agraint, i no vull oblidar-me de dos puntals bàsics en la meva vida política, el meu amic Manolo Porras, la meva amiga Mari Carmen Zaragoza. Dos persones amb una única ambició,
Només salta que veurem així avui en este dia, i sé que sou els dos, esteu pletòricament contents de veurem així. Moltes gràcies. Gràcies a tots i cadascú de vosaltres pel treball que heu realitzat en nostra població. Ara vull donar les gràcies, i com no, a nostres companys de l'equip de govern anterior. Vull donar les gràcies a Valentí Mateos, vull donar les gràcies a Raquel Sánchez, vull donar les gràcies al Salva Mestre, que no el veig avui per ací, però que segurament ho veurà després, i vull donar les gràcies també a Josep Melero. Heu deixat el llistó molt alt, els deberes Raquel, els deberes Valentí, Josep i Salva Mestre. Heu deixat el llistó molt alt i el que tenim una tasca molt, molt ingent per davant, tots els 12 regidors que han entrat per a cobrir aquest hueco, que jo crec que estarem a l'altura de lo que està greu vosaltres i el poble no patirà i així no continuarem. Moltes gràcies Raquel, moltes gràcies Valentí, moltes gràcies Salva, moltes gràcies José. També donar infinitament les gràcies als meus companys i companxes de govern del grup socialista que ens ha acompanyat en este camí, que són Josefina, Ivan, Trini i Felipe, que més que companys diria jo que ja són família. Gràcies per haver estat sempre quan se vos requeria, per haver estat a l'altura en totes i cadascuna de les competències i tasques que se vos han delegat. Gràcies per ser i gràcies per estar. Vull que tot el món sàpiga que sense vosaltres aquest moment no haurà sigut possible. Però com diu ma mare, moltes vegades ho repetisc, perquè m'ha de repetir-ho, no n'hi ha home sense home. I que ningú es pensi que per si mateixa un no és capaç de poder aconseguir el que han aconseguit en aquesta legislatura. Per això m'aneu a permetre, els quatre, que aprofite la meva paraula per a fer extensible l'agraïment que he fet jo a la meva família, també per a la vostra. Josefina, Trini, Ivan i Felipe. Moltes gràcies. I no em vull oblidar de l'equip que m'acompanya tots i cada un dels dies de l'any. I quan dic equip, és el millor equip que tinc. Un gran equip, i que gràcies a ells puc arribar a tots els llocs. Adela, moltes gràcies per estar sempre pendent de mi les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, i vos vaig a dir una cosa a tots, veïns i veïnes. Encara que parega cursi, jo no pensava que els àngels de la guarda assistien i Adela és un àngel de la guarda. Moltes gràcies, Adela, per estar sempre al meu costat. A Ivan, a Encarna, a Cristina, gràcies per formar part de l'engranatge de la sala de màquines de l'alcaldia. El vostre treball en l'atenció ciutadana i la comunicació està ara en boca de tots els pobles. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres puc arribar a tots els llocs. Moltes gràcies. En fi, per acabar els agraïments, acabo de donar les gràcies, com és normal, a tots els meus familiars, donar les gràcies als meus amics, amigues, donar les gràcies a tots els veïns, veïnes de la nostra població, gràcies a tots en general, perquè sense el vostre suport jo avui no podria estar així. Moltes gràcies, poble de Silla. I ara vull passar d'una forma molt abreviada, molt somera, molt sintetitzada, a el que hem fet al llarg d'aquesta legislatura. No vaig a dir projectes, perquè és obvi que quan tu no ets al carrer pot veure-ho. En principi diria jo que ha sigut una legislatura especial, una legislatura on hem treballat de valent per a transformar un poble que estava letargat, que estava molt trist. Una legislatura on gràcies a les negociacions en els organismes supramunicipals hem aconseguit inversions per més de 30 milions d'euros per acabar totes i cada una de les obres que estaven inacabades i per començar i acabar altres obres noves, així com millorar els serveis i manteniment de totes les infraestructures. Una legislatura que no sols ha mirat per les obres i per els serveis, sinó que també s'ha mirat també per el que és la lluita per la desocupació, generant més de 700 llocs de treball, que això ha dut al poble de Silla una riquea de 6 milions d'euros que ha revertit en l'economia local d'aquest poble. I una legislatura on també ens han echat econòmicament el que era el deute de l'Ajuntament, baixant-lo en l'any 2015 de 12 milions d'euros, 9,5 milions d'euros en el banc i 2,5 milions d'euros en factures, a 5,9 milions d'euros que estem actualment i en 1 milió d'euros de superàvit. Això és el que han fet en aquesta legislatura, somerament parlant, com estava dient, i a grans rasgos.
Treballar per a tots i per a totes. I recalque, per a tots i per a totes, des del consens, des del seny, dialogant amb cadascú dels veïns i veïnes de la nostra població, sense estigmes ni prejuïcis, sense motxilles polítiques. Amb ideals, sí, però sense radicalització. I quan dic que no m'agrada la radicalització, ho dic perquè de vegades s'equivoquem. Pensem que tenim que treballar per als 582 que ens han votat, o els 824, o els 2.322 veïns que ens han votat, i s'equivoquem. Perquè s'equivoquen ells, a mi al final me té exactament igual. S'equivoquen ells, inclús me beneficia a mi. Però el que més perjudicat ells és el poble. Per això, els socialistes, per el que deia el nostre company Ivan, ens han vist un grup que treballa per a tots i per a totes, per a totes. Ens han votat de dretes, ens han votat d'esquerres, ens han votat del centre, ens han votat de tots els espectres socials, perquè hem treballat, torno a repetir, per a tots i per a totes, sense mirar color ni etiqueta. Per a què és... Per aquest motiu, avui vos demano a tots els grups que esteu així sentats, que en sou quatre, i m'incluís que a mi també, al grup de Consistori, que esta legislatura alcem el punt de mira i no mos mirem sols el melic. Que parlem, dialoguem, discutim, construïm tots un poble millor, que és el que vol la gent. La gent vol unió, no vol divisió, i és el pròxim repte que farem entre tots. El portaveu del Partit Popular me demana que fiquem festes al Santíssim Crist de Silla. Doncs pues ficarem festes al Santíssim Crist de Silla. Però si no tinc ningú problema. Si no tinc ningú problema. I ho vaig dir ahir i ho vaig dir l'altre dia en el debat que varen tindre. I per acabar, m'agradaria compartir una vivència anèdota amb vosaltres, a la gent que em veia per el carrer. És una anèdota que contava diverses vegades, però que, de veres, vos ho dic. Un poc cursi, però vos la tinc que contar. La gent dos mesos abans d'eleccions, quan em veia per el carrer, és normal que s'està activant, no?, aquest espírit polític. El que te diuen en el carrer era, aneu a guanyar, esteu fent-ho molt bé. Sí, vale, i tu sempre dius quan t'anava, ja veurem, perquè diuen una cosa i després fan l'altra, no? I jo dia sí, vale, anem a guanyar, inclús algú me diuen, no, vas a tornar a ser alcalde. I jo els dia, igual algú de vosaltres ha parlat amb mi, li ho ha dit, no?, aquesta reflexió que personal i que la compartissin tots vosaltres. Bueno, vale, bé, vaig a tornar a ser alcalde. Però no està tot en ser alcalde. Alcalde se pot ser de moltes maneres. En este poble han sigut alcalde en 500 vots, un grup, o en 800. No tot està en ser alcalde. Jo vull ser un alcalde volgut. Torno a repetir, me podeu dir cursi, però jo vull ser un alcalde volgut perquè jo vull que el meu poble. I sí, després d'aquests resultats jo diria que ens hem molt volgut. Per això, veïns i veïnes, vos vaig a tornar hasta l'últim suspiro que tinga en tornar a ficar este poble en marxa com hem ficat en aquests últims 4 anys. Vos ho vaig a tornar dia darrere de dia. Moltes gràcies perquè em sembla la persona més orgullosa del món. Gràcies, poble de Silla. Visca Silla, visca València i visca Espanya.